L'any 91 arriba al port una màquina anglesa, top of the world. 16 cavalls, tecnologia modern, però el senyor Armengol no en sabia el terme. 500 duros va costar i al diari fins i tot en van parlar. Progrés, deien tots els veïns, fins que la màquina es va negar a servir. Els teixits ja no es movien, els treballadors xiulaven, i el representant Canal va dir: aquesta factura s'ha de pagar. Els teixits ja no es movien, els treballadors xiulaven, i el representant Canal va dir: aquesta factura s'ha de pagar. Ai, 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 la màquina maleïda, 2 anys després només donava pena. Demandes anaven, demandes venien, 3 anys de pres, quina faena. I al final, 2 duros de plata i 6 dies per pagar. Quina pirueta, quina pirua. El 14 de març del 46 es van donar la mà, mig enfadats. Jo no vull la vostra màquina, que se'n torni a Dartford o al cel dels inferns. Si la màquina anglesa ets com l'amor, prometies meravelles i va ser dolor. Johnny Edward Hall, quin desastre, vam de fer-ho vell amb etiqueta de màster. Ai, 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 la màquina va